Vostès es dediquen a demanar diners en una mà i a rebaixar els impostos en l'altra, amb la qual cosa ja em diran quina coherència suposa això. Que així es discuteix molt sobre els fons addicionals i es discuteix molt poc sobre el model de finançament, el gros, que és el que seria realment important. I a més d'això es tendeix a confondre una cosa amb l'altra, quan són dues coses que evidentment van totes en el mateix paquet, però són coses diferents amb resultats diferents i que caldria contemplar diferentment. I efectivament a nosaltres, per exemple, ens sembla una barbaritat que a l'hora de finançar el tema de la dependència es facin només a través de reconeguts, d'acord? I això ja hauria que corregir-ho. Però vostès hauran d'admetre que estem a la cua del reconeixement en persones dependents. I això no és culpa del govern de Madrid, això és culpa seva. Si tenim el 5,66% de reconeguts, mentre que a Andalusia, per exemple, pondrà un 29%, és culpa d'Andalusia, és culpa seva. Si vostè hagueren fet els deures quan tocava, ara no estaríem en aquesta situació. O, per exemple, un altre tema important, el tema de la llengua. Es va a multiplicar-se per 2,5 els recursos que es dediquen les comunitats autònomes a la llengua. Si vostès treballaren per potenciar el valencià com toca posant recursos, ara tindríem diners per això. Han posat diners? No, ara no n'hi ha diners. Per tant, està bé criticar, està bé demanar, però el que tenen que començar vostès és per admetre els seus propis errors i les seues pròpies flaqueses, perquè aleshores podrem tindre les bases per a treballar en un model diferent. Per tant, deixen-se de debats demagògics que només aprofiten per a fer oposició de l'oposició, que no van a traure ningú profit per a res, més que per a fer victimisme estèril que no ajuda els valencians per a res. En tot cas, a vostès potser ajuda a traure vots i ja està. I així jo crec que, a banda de traure vots i de parlar molt, que ho fan molt, i penjar-se medalles a veure qui és més valencià i qui treballa més pels valencians i per la justícia social, carai, sentir aquestes coses en boca de vostès també fa gràcia. Podrien dedicar-se a treballar pels interessos dels valencians i aleshores podríem anar a Madrid. És fàcil posar-se d'acord si vostès posen les bases per a que aquest acord sigui possible.